Imhotep, el constructor d'Egipto, és un joc de 2 a 4 jugadors que dura aproximadament 45 minuts, de tall familiar i que destaca perquè l'any passat va ser finalista als premis Spiel des Jahres, que finalment va acabar guanyant Código Secreto. És un joc de temàtica egípcia en el qual els jugadors representen arquitectes que hauran de construir diversos monuments per aconseguir punts de victòria al llarg de 6 rondes. Cada jugador té un magatzem de pedres. Aquí tenim els monuments que hauran de construir, els vaixells que farem servir per transportar les pedres, cartes de mercat que podrem comprar i la reserva de pedres que són del mateix color que té cada jugador. Els components són així. Déu-n'hi-do el tamany dels cubs de les pedres, Per començar, el que farem sempre serà revelar una d'aquestes cartes de ronda que indica els vaixells que estaran disponibles a aquella ronda per transportar les pedres. Així, haurem d'agafar un vaixell amb 4 espais, un de 3, un de 2 i un de 1. Per tant, anirem aquí i pel mateix ordre col·locarem els vaixells una mica separats al taulell per indicar que aquests vaixells estan esperant a ser carregats. Això ho haurem de fer al principi de cada ronda. Molt bé, i ara cada jugador podrà fer una d'aquestes 4 accions, una sola acció. Per tant, ha de pensar molt bé què és el que vol fer. La primera acció és agafar pedres de la reserva i posar-les en el seu magatzem. En pot agafar fins a 3, sempre i quan tingui espai suficient, perquè ja veieu que al magatzem només hi ha espai per 5 pedres. Molt bé, l'altra acció que pot fer és posar una pedra en un vaixell, el que ell vulgui, i es començaran sempre posant les pedres per la proa del vaixell. Això és important perquè després, quan es col·loquin les pedres en els monuments, es començaran col·locant les pedres que hi ha a la proa i s'acabaran amb les que hi ha a la popa. L'altra acció que pot fer és enviar un vaixell cap a un monument, és a dir, que el vaixell zarpi. Però què passa? S'han de complir 2 requisits. En primer lloc, que hi hagi el mínim de pedres que diu aquí en el vaixell. En aquest cas, el vaixell de 4, on tingui la pedra, n'ha d'haver un mínim de 3. Per tant, ara no podria enviar el vaixell. I l'altra condició és que al lloc on jo enviï el vaixell no hi hagi cap altre vaixell atracat. Per tant, no podem enviar en un mateix torn 2 vaixells a un mateix monument. I l'última acció és jugar una carta d'acció, que són aquestes cartes blaves que tenim disponibles al mercat i que les tindrem, si les adquirim a la nostra disposició, per fer-les servir quan vulguem. Aquestes són les 4 accions. Simple, no? De manera que el joc bàsicament consistirà en anar emplenant els vaixells amb pedruscos i els pedruscos els anirem enviant cap als monuments. Quan tenim un vaixell amb pedres i algú el decideix enviar, aquest vaixell va al monument i es col·loquen les pedres i depèn del monument que sigui es puntua o no. Per exemple, enviem el vaixell a la piràmide. Vinga, aquest vaixell acabarem la piràmide. Perfecte, començant per les pedres de popa, col·locarem les pedres a la piràmide. Cada monument es col·loquen les pedres de manera diferent. En el cas de la piràmide, aquí ens ho indica una mica, es col·loquen les pedres en columnes de dalt a baix començant per l'esquerra. De manera que la primera pedra la col·locaria aquí damunt de la casella del 2 i immediatament el jugador gris s'emportaria 2 punts de victòria. Després, aquest jugador posaria les seves 2 pedres que van a continuació a l'1 i al 3, de manera que s'emportaria automàticament 4 punts de victòria. I així s'anirien col·locant les diverses pedres de manera que es podria arribar a fer una base amb 9 pedres en total, tal que així. Està una mica desmuntat, això. I una vegada tinguéssim aquesta base amb 9 pedres, després faríem un segon pis amb 4 pedres i un últim pis amb una pedra i si podríem afegir pedres addicionals que les deixaríem a un costat que ens anirien donant un puntet més. Això és com es construeix la piràmide. El temple té una manera diferent. Cada monument es construeix diferent i puntua diferent. En el cas del temple, els punts de victòria no els rebem immediatament com la piràmide, sinó que els rebem al final de la ronda. Que en una ronda poden haver-hi diversos torns.
perquè la ronda s'acaba quan tots els vaixells han zarpat, de manera que depenent dels vaixells que siguin i de com els vulguem emplenar, pot ser que una ronda duri més torns o menys torns que una altra ronda. La qüestió és que el temple es puntua al final, i el temple té la característica que les pedres es col·loquen en fila, començant per l'esquerra, així, i al final de la ronda es puntuaran les pedres que es vegin des de la part de dalt. Què vol dir? Que ara mateix el gris obtindria 2 punts de victòria, el marró 1 i el negre 1. Però si el temple estigués així, es comença a construir un altre pis. Ara mateix des de dalt ja no es veu la pedra negra, sinó que es veuen 2 marrons. Per tant, si la ronda acabés així, el marró obtindria 2 punts de victòria i el gris 2. I així el temple es va fent cada vegada més gran al llarg que van passant les rondes i pot anar fent diversos pisos i anar canviant els punts de victòria durant la partida. La càmera funerària. La càmera funerària es han d'anar col·locant les pedres començant per l'esquerra de dalt a baix, anant a la piràmide. I la càmera funerària es pot anar ampliant cap a la dreta, tant com vulguem, inclús pot sortir fora del taulell. La càmera funerària es comptabilitza al final del joc, i es compta tants punts com pedres estiguin connectades. En aquest cas, com que el negre tindria 2 pedres connectades, veiem aquí guanyaria 3 punts. El gris també guanyaria 3. Però el marró, tot i que també té 2 pedres, no estan connectades, per tant només en guanyaria 1. El que interessa és connectar tantes pedres, almenys per un costat, com puguem. I els obeliscos també es puntuen al final de la partida. Els obeliscos és tan senzill com que posem les pedres en l'obelisc del nostre color i el anem fent alt, l'obelisco cada vegada més alt, poden anar creixent molt i al final de la partida hem de mirar aquí, en aquest cas per 3 jugadors, i mirar qui tingui l'obelisc més alt guanyarà 2 punts, el segon que el tingui més alt guanyarà 6 punts i el que tingui l'obelisc més baix només en guanyarà 1. I ja està. L'altra opció on podem enviar el vaixell és al mercat. En aquest cas, cada pedra que enviem amb un vaixell al mercat ens servirà per comprar les cartes. Les cartes vermelles són poders, bonificacions que hem de fer servir immediatament. Les cartes blaves, com he dit abans, són poders que podem fer servir quan vulguem, però sempre els hem de tenir a la vista. I les cartes morades i també verdes són cartes que farem servir al final del joc perquè ens donaran punts de victòria addicionals al final del joc. Simplement es van comptant així els punts de la piràmide immediatament, els punts al temple al final de la ronda i els punts de la càmera funerària, l'obelisc i de les cartes liles i verdes al final del joc. Qui tingui més punts guanya. És així de senzill. La partida dura 6 rondes, que la llargada de les rondes pot variar depenent del que vulguem emplenar els vaixells. I només podem fer una acció cada torn. Per tant, hem de tenir molt clar què volem fer i suposo que a vegades deu costar decidir, ostres, envio el vaixell, poso una pedra més, acumulo pedres, s'ha de pensar bé. El joc ofereix una variant i és que totes aquestes peces, losetes, tenen una cara B en el que els obeliscos puntuen diferent. Com podeu veure, aquí els obeliscos canvien, són obeliscos de 2 i canvia la manera de puntuar. En general, les cares B són una mica més, no diré complicades, però ofereixen més varietat o dificultat a l'hora de puntuar, més varietat de puntuar, diguéssim. El joc recomana començar al principi amb les cares A, que són més senzilles, i després pots jugar amb les cares B o pots combinar cares A i cares B com vulguis, de manera que així el joc té una miqueta més de varietat i també de rejugabilitat, no? Perquè d'aquesta manera pots canviar les condicions de victòria. Doncs ja està, aquest ha estat el joc Imhotep, un joc que està tenint bastant èxit, un bon candidat per guanyar l'Spiel des Jahres l'any passat, ja estima que no ho va aconseguir, però un joc ben fàcil, maco a la vista, curt, per tant un joc a recomanar.